cofre màgic amb un amic meu, que està aquí. Digues hola. Hola. Val, ara obrirem un cofre màgic amb el meu amic a veure si toca llegendària. De moment 780 d'or, 23 fletxes, 4 de col·lectors d'elixir, 4 boles de foc, 4 cases aquestes, 4 mosqueteres, 36 esquelets i èpica. Bueno, no ha tocat llegendària, però ha tocat èpica. I ara jugarem aquí a una... amb aquest mazo jugarem a un 2 contra 2 amb el meu amic. Ja el configuro jo. No, que ja està. On està? Aquí. Ja t'has unit, espero que siguis tu. Sí, ets tu. A veure si estàs com a tribal o com a company. Estàs com a company. Fico el sabueso de lava. Vale, yo te ayudo amb una mosquetera y una valquiria, ¿vale? D'acord? Y uns duendes. I doncs jo ficaré el morter. Cuidado un peca, Pol. Tranquil, que jo tinc el peca que aquí s'està esperant. Cuidado, que espera, jo tinc un exèrcit d'esquelets perquè el matin. Jo en aquest mazo no sé si en tinc, crec que no. Oh no, Pol, ens va matar el peca, eh? Que tinc una bola de foc. No ens va matar. Sí. I ara tiraré aquí un peca. Oh, bé, vinga, va, atacar. Jo et cobreixo, vale? No, no! Una bruixa, ràpid, ràpid. Bruixa. Sí, va. Que aguanta. No. No. Oh, tens la màquina voladora? No l'he desbloquejat. Ah, no, t'has tirat... Ah, vale. Tiro unes fletxes. I jo fico aquí un forn. Espera, que jo la ficaré una casa de duendes. Espera que se'm cargui. 4... 5... I... Ja. No. Ens està atacant. Tranquil, que els duendes ajuden. Oh, ve un sabueso. Ara t'ajudaré amb un sabueso. exèrcit, vale? Ostres, no m'he gastat l'exèrcit i m'acaben de tirar un peca. El tenim que retenir, Pol. O fer-li una torre. Oh, no. Elixir, sisplau. Elixir. No, ja, Pol, ja ens han fet una torre i em sembla que va anar per la segona, ja. Però el mini peca ens està fent bastant mal. Oh no, el morter no. El morter Que ara s'ha tinc una mort. mosquetera per a aquest, vale? No. Oh no, Pol. Ens han ja fet totes les torres, ja estem perduts. Que estan a punt de fer totes les torres a 10 partides. Jo anava a tirar els sabors, però ens han guanyat. És la vida. Bueno, què, Pol, fem una altra? D'acord, fem una altra. A veure si aquesta la guanyem. Última partida. Ara, Pol, només tu ataques, vale? Jo defenso, vale? Vale, jo començo a defensar, vale? Espera, jo et cobreixo el teu peca. Que feu un 2-2. Sí. Que estem gravant.
Ja adeu, torre. No, un montapuercos. Ens arriba el reflex de l'hotel. Aquesta partida la tenim una mica perduda. Molt perduda. I fins aquí... Ai! Ho sento, no. No. I fins aquí el vídeo d'avui.